Kosovo, gol de Vladimir Veliu. Final a l'Estadi Nacional amb el marcador d'Andorra 0, Kosovo 3. Bé, un partit una mica estrany, no? Perquè al final, la primera part sobretot, crec que hem fet una molt bona primera part, ells només han tingut el penal i ja apenes ens han inquietat més la porteria rival. Nosaltres tampoc és que haguéssim tingut moltes ocasions clares, però sí que crec que hem donat sensació de perill amb algun córner, amb alguna falta. I la segona, doncs, en 5 minuts han sentenciat el partit i al final la resta s'han dedicat a que no passés res. Sí, perquè havíem sortit, crec que animats de la primera part, havíem parlat d'intentar ficar-nos al partit, que estàvem a prop, que només era un gol, que havíem donat bones sensacions, però clar, bueno, tenint un córner que la veritat que res a dir als jugadors perquè està molt ben tirat i bueno, l'acumulació de jugadors que havia el primer pal podia passar. I sap greu la contra del tercer gol perquè crec que hem donat massa facilitats i amb el 0-3 sí que realment el partit ja es complica. Crec que no hem fet una mala fase per no haver puntuat, però sí que és cert que els rivals han demostrat ser més eficaços, ser més madurs o tenir més experiència que nosaltres i bueno, també ho hem parlat amb els xavals
a la tercera parada, no? Quan ha hagut lo de la tormenta, que sí que són molt joves, que sí que són pràcticament nens, però aquí hem de madurar i créixer ràpid, perquè si no passa el que passa.